Montse, què tal? Hola! Hola! Què tal, Carme? Mira què tinc aquí. El meu poemari. El teu poemari. Doncs mira, us adverteixo que és un bon poemari. Mireu. I a veure, aquest Nadal doncs, és un bon regal perquè, a més, la Montse ha tingut la gran idea de posar una postal amb un poema inèdit, que és un bon regal que us el fa ella. I sí, per tothom, I és una postal en format aixovalada, que és molt mona. Bueno, jo que sóc molt romàntica, no? Dic aquest punt. I a més, doncs, podeu venir a fer les reserves aquí a la llibreria La Ploma de la Font Lluminosa. Feu les reserves, hem de potenciar molt el quilòmetre zero. I tant. I la Montse és molt important per Figueres i, a més, demà a l'Empordà veureu que surt ella, ha fet un article de la novel·la Ànima de Tramuntana de la Núria Esponellà. Perquè recordeu, fa 15 dies la vam presentar a Figueres, però encara hi és. Oh, i tant. I aquí la vam tenir present a la Núria, que va ser un dijous, que va estar signant llibres, i la veritat, doncs, crec que els poetes, escriptors de Catalunya, o bé d'aquí mateix, de Figueres i de l'Empordà, doncs els hem de potenciar més que mai. Ara, més que mai. Igual que els llibreters de la nostra ciutat, els llibreters de confiança. Exacte. Sobretot la Carme. I la seva llibreria, La Ploma. Exacte. Doncs aquí us espero, feu la reserva i és un bon regal pels amants de la poesia o els que us vulguin introduir al món de la poesia. I tant, i tant. Vens, l'encarregues. Exacte. I el rebràs, aquí mateix, al cap d'unes 3 setmanetes. Exacte. Abans de Nadal, els trucarem i els venen a recollir aquí mateix a la llibreria. Sí, i poden dir-te si el volen dedicat a la persona que regala o bé a ells mateixos. O sí, perquè jo ja així ho preparo tot i t'ho porto tot junt. Doncs vinga, Carme, animeu-vos. Quedem així. Vinga, Montse. Fins aviat. Petons, adeu.